Hola, bona tarda. Nosaltres tres presentarem aquest acte tocant un parell de peces del nord de Grècia, molt arcaiques, molt antigues, d'una tradició molt antiga. Som en Christos Barbas, que tocarà el Bendir, i després, al final de tot el concert, també el Ney, i cantarà també. La Laura, que toca el Lafta, la Laura Freire, i jo mateixa, que toco el Bendir i que també canto. I ara us tocarem un apunt musical d'un parell de peces i al final un altre. Esperem que us agradi. Gràcies. Thank you.
tarda, benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per aquest record de la Maria Àngels Anglada, que va ser membre de l'Institut, va ser vicepresidenta de la secció filològica i que ens va deixar ja fa alguns anys. Penso que la millor manera de resumir què va ser Maria Àngels Anglada és el que em va dir Jaume Cabré en una certa ocasió. Els hi llegeixo. Maria Àngels Anglada va centrar la seva vida en tres mons: Vic, l'Empordà i la seva estimada Grècia. És una poeta universal que fa novel·les. I m'atreveixo a afegir que aquestes novel·les són compromeses. El violí d'Auschwitz, el quadern d'Aram, són novel·les dures, però jo crec que necessàries, de manera que a través de la novel·la ens assabentem de coses que quan se van publicar no eren tan conegudes com ho són ara. De manera que hi ha una novel·lista que no només fa novel·les, que és poeta també, que escriu sobre els mites grecs, que és una filòloga i que s'estima molt el món que l'envolta, de casa seva, de Vic, de l'Empordà, i que descobreix en un cert moment Grècia i la cultura grega, com ens recordaven els músics que han obert l'acte. Jo donaré la paraula immediatament a la directora de la càtedra, Maria Àngels Anglada, i Carles Fages de Climent, que ens parlarà de l'activitat d'avui, presentarà també els diferents intervinents, i endavant, Maria Àngela, quan vulguis. Moltes gràcies. Moltes gràcies al president de l'Institut d'Estudis Catalans i també a totes aquelles persones que avui heu vingut a acompanyar-nos en aquest acte, a la família, als amics de Maria Àngels Anglada. Un acte que celebrem aquí, en el Jardí Mercè Rodoreda de l'Institut d'Estudis Catalans, perquè vam pensar que el mes de maig faria bo, faria sol, i que seria un lloc agradabilíssim per poder compartir aquesta nostra estima per Maria Àngels Anglada en aquest dia 2 de maig. Però a vegades el dia es torna rúfol, que és el cas d'avui. El jardí continua sent bonic com és sempre. I aquest jardí m'agradava també que totes les persones que sou aquí poguéssiu veure'l i conèixer'l, perquè és un jardí en el qual hi ha una petjada de Maria Àngels Anglada. És un jardí que porta el nom de Mercè Rodoreda, perquè Mercè Rodoreda va cedir els drets d'autor, el seu hereu, va ser l'Institut d'Estudis Catalans. L'Institut, en reconeixement a l'escriptora, va crear la Fundació Mercè Rodoreda, que vetlla per difondre i per promoure estudis sobre l'escriptora. I en un moment determinat, quan s'havia de remodelar aquest jardí, que és un jardí en un primer pis, no n'hi ha gaires de jardins en un primer pis, el secretari general era Carles Miralles, un filòleg clàssic molt amic de Maria Àngels Anglada i membre de l'Institut d'Estudis Catalans, esclar, com ella. Això era l'any 1998. I Maria Àngels Anglada va escriure una carta a Carles Miralles en la qual li deia això que us llegiré ara. A veure, aguantar un micro. No, ja està, ja, gràcies. 1998, ell va morir el 1999. M'ha vingut el pensament que quan es replanti el jardí seria bo posar-hi alguna planta del veritable jardí de mirall trencat, que és el jardí de Romanyà, de la Maria Àngela. Per exemple, un llorer i alguns rosers. També, ja que hi ha secció amb eximis botànics, posar el nom d'arbuixells i plantes perennes d'una manera o altra. Bé, la petició de Maria Àngels Anglada es va fer realitat. És a dir, en aquest jardí totes les plantes que hi ha són plantes que apareixen en les obres de Maria Àngels Anglada i només són plantes que apareixen en les obres de Maria Àngels Anglada, no només a Mirall Trencat, sinó també al carrer de les Camèlies. Ai! Déu meu! Perdoneu, encara estaria pensant jo. Sí. El jardí Mercè Rodoreda són plantes que apareixen en les obres de Mercè Rodoreda.
es van posar aquestes plantes i l'any 2012 es va fer realitat aquella segona part que demanava Maria Àngels Anglada, perquè vam posar unes plaques, que després podeu veure si us passegeu pel jardí, amb els noms científics de cadascuna de les plantes que el membre de l'Institut, Josep Vigo, ens va ajudar a identificar, i a més amb uns textos de les obres de Maria Àngels Anglada en les quals es parla de camèlies, de glicines, de llessamí, de totes aquestes plantes que tenim aquí. De manera que, si voleu venir un dia i fer una visita guiada al jardí, podeu fer aquest itinerari literari de plantes de les obres de Mercè Rodoreda. Bé, això era una de les coses que us volia dir. L'altra és que avui ens hem reunit per dir això que diu el títol de l'acte, Actualitat i vigència de Maria Àngels Anglada. Per parlar de l'actualitat i vigència de Maria Àngels Anglada no calen cap efemèrides especial, perquè hi creiem en aquesta actualitat i vigència de Maria Àngels Anglada, sense efemèrides. Però s'ha donat el cas que hi ha tota una sèrie de circumstàncies favorables que ens han fet adonar de encara l'actualitat d'aquest acte que fem avui. Ens congratulem de poder-lo celebrar perquè s'ha reeditat una novel·la de Maria Àngels Anglada que ja estava descatalogada, que és Sandàlies d'escuma, que Maria Àngels Anglada havia escrit l'any 1985, és a dir, que ja fa 32 anys, i que gràcies a l'avenç s'ha reeditat aquest any. I tenim aquí a Núria Iceta, que és filòloga i editora de l'avenç, que ens parlarà de Sandàlies d'escuma. Però, a més, s'ha reeditat també Artemisia, que és una altra de les novel·les de Maria Àngels Anglada, de 1989, que ha reeditat Brau Edicions. I d'aquesta novel·la, Artemisia, ens en parlarà Susana Rafart, que també es troba aquí. És filòloga, escriptora i, a més, bona coneixedora de Maria Àngels Anglada, de la qual va fer un estudi que es titula Els xiprers tentaculars, el paisatge en l'obra de Maria Àngels Anglada, que va sortir publicat l'any 2012. A més, hem convidat a Sam Abrams, que va fer el pròleg de la poesia completa de Maria Àngels Anglada, que va editar Vitela l'any 2011. I Sam Abrams, a més, havia inclòs Maria Àngels Anglada en una antologia de poetes catalans que havia traduït a l'anglès i, a més, la va incloure també en una altra antologia de poetes, d'escriptors catalans. És a dir, que tots són bons coneixedors de l'obra d'Anglada, de Sam Abrams i de Susana Rafart, ho sabíem des de fa molts anys. Núria Iceta l'hem incorporada de fa poc i això ens complau moltíssim a tots aquells que ens dediquem a estudiar i a difondre l'obra d'Anglada. Bé, jo sóc la directora de la càtedra, com ha dit el president de l'Institut, de la càtedra de Patrimoni Literari, Maria Àngels Anglada, Carles Fages de Climent, i ens ocupem justament d'això, de promoure i de difondre estudis i que la gent conegui l'obra de Maria Àngels Anglada. I això ho fem també acompanyat sempre de la família, als quals donem les gràcies per la seva presència, però també perquè vetllen perquè l'obra de Maria Àngels Anglada sigui reeditada i pugui ser coneguda. Encara hi ha més efemèrides aquest any. Maria Àngels Anglada apareix en una novel·la que ha escrit Joan Gasull, que es titula El pacifista que pretenia volar una discoteca. S'ha publicat també aquest any, l'ha publicada a Llibres del Segle, i justament Maria Àngels Anglada forma part com a, no diré protagonista, però sí com a personatge secundari en aquesta novel·la, perquè el protagonista és Francesc Tubau, que era un estudiant de Maria Àngels Anglada, al qual va dedicar un poema, Donaré la veu. A més, aquest any commemorem que fa 20 anys que es va escriure Quadern d'Aram, aquesta novel·la que mencionava ara el president de l'Institut, que va escriure Maria Àngels Anglada després d'haver escrit El violí d'Auschwitz, dues novel·les que narren l'horror que deia ella i que li feien mal d'escriure, però que considerava necessari de donar a conèixer
aquests fets perquè no es tornessin a repetir. Bé, doncs, fa 20 anys de Quadern d'Aram i l'Associació d'Amics de la UNESCO van decidir que aquest any, el Dia Internacional de la Llengua Materna, seria Quadern d'Aram el protagonista amb la llengua armènia i vam celebrar un acte a Girona el 21 de febrer justament per commemorar aquests 20 anys de Quadern d'Aram. A més, encara Maria Àngels Anglada apareix en una obra que s'acaba de publicar per Sant Jordi, que es titula Women, o Women Writers in Catalan. Hi ha 50 escriptores catalanes en aquest volum i una de les escriptores triades, no podia ser d'altra manera, és Maria Àngels Anglada. I a més, encara, perquè veieu que tenim molts motius per reunir-nos, tot i que no necessitaríem, però en tenim molts. El Violí d'Auschwitz és una obra que es llegeix com a lectura obligatòria als instituts, als estudis de batxillerat. I des de la càtedra nosaltres hem ofert una sèrie de conferències a tots els instituts per donar a conèixer des de la càtedra també aquesta obra, El Violí d'Auschwitz. I Anna Parera, que és aquí també tècnica de la càtedra, és la que es passeja per tots els instituts explicant El Violí d'Auschwitz, afegint alguns elements a tot allò que expliquen els professors als seus estudiants perquè vegin una cara nova i, a més, que sigui la càtedra també que tingui aquesta presència en els instituts. És a dir, tot això són causes concretes, molt materials, però que han fet un feix i hem pensat que també avui aquí a l'Institut d'Estudis Catalans valia la pena que recordéssim Maria Àngels Anglada i que parléssim d'aquesta seva actualitat i vigència. Maria Àngels Anglada, com ja ha dit també el president de l'Institut, va ser membre de l'Institut d'Estudis Catalans, va ser vicepresidenta de la secció filològica i a més va representar l'Institut d'Estudis Catalans al Consell Social de la Universitat de Girona en el primer Consell Social que es va crear l'any 92 i en conseqüència està lligada a les dues institucions, a la Universitat i a l'Institut d'Estudis Catalans. Tot això us ho havia de dir i ja he esgotat pràcticament els 10 minuts que tenia jo per parlar. I no faré ús de gaires més minuts perquè voldria que fossin aquestes persones que tenim al nostre costat que parlin de l'obra de Maria Àngels Anglada. Però sí que volia dir que Maria Àngels Anglada ha construït la seva obra sobre aquests pilars que deia el president de l'Institut, la llengua, el compromís i la memòria. I tots van lligats, la llengua de Vic, la llengua de Verdaguer. Per això va entrar també a l'Institut d'Estudis Catalans i a la secció filològica. La memòria, perquè tisores de mots tallen les lleures de l'oblit, com deia en aquell poema preciós, Senyal de perill. I el compromís, també ho ha dit el president de l'Institut, res del que és humà no li és aliè a Maria Àngels Anglada i això ho ha mostrat des dels inicis, des de la seva poesia fins a la darrera obra que va escriure, Nit de 1911, que ja va sortir publicada pòstumament. Encara voldria llegir un fragment més, si puc abusar de la vostra paciència, i ara és ciceronià això, però Anglada també ja lliga Ciceró a Maria Àngels Anglada. Per donar pas a Núria Iceta, volia llegir un text que va escriure Maria Àngels Anglada a petició meva per a la revista de Girona, els fulls de la revista de Girona, que van aparèixer el març-abril de 1999. Ella va morir el 23 d'abril de 1999, el dia de Sant Jordi, i en aquell número d'aquell mes, d'aquell bimestre, diríem, va aparèixer aquest text que devia ser un dels darrers que va escriure. Aquest text el va escriure quan jo li vaig fer per escrit una pregunta, que era aquesta: quin escriptor del passat t'hauria agradat conèixer? Això ho vaig preguntar a una colla d'escriptors, com feia cada any per Sant Jordi, en els fulls de la revista que jo coordinava en aquell moment. La Susana també va contestar unes quantes preguntes d'aquestes meves en alguna ocasió. Doncs bé, Maria Àngels Anglada, en aquell moment, va escriure això i està publicat a la revista de Girona. Comença així. Mai no m'hauria pensat, estimada Maria Àngela, que una persona de mirada tan clara com la teva fos capaç de fer preguntes tan maquiavèliques. Perquè, és clar, de primer,
Quan em demanes quin escriptor antic m'hauria agradat de tractar, penso entusiasmada, Èsquil o bé Virgili. Bé, però, la reflexió. I avesada com estic a escriure novel·les en un context històric, no els puc pas separar de la seva època. I què hauria estat jo, una dona, per a Èsquil? Una esclava ben tractada i sumisa? Una dona, la seva muller legítima, presumiblement enganyada i dedicada a filar? Tampoc Virgili o Dante no m'haurien dedicat cap atenció. L'un, malaltís i poc amant de companyia femenina. L'altre, errabunt i endariat amb Beatrice. Així doncs, m'hauria agradat de conèixer un poeta amb qui tenir converses i tracte amical, encara que ell preferís els nois i en una ciutat d'ambient obert, tolerant, cultural, on les dones eren relativament lliures. M'hauria agradat, doncs, de ser amiga de Teòcrit a Alexandria, al segle III abans de Crist, posem per cas. Bé, al segle III abans de Crist i Teòcrit apareixen i són el context històric d'aquesta novel·la Sandàlies d'escuma que Núria Iceta ha reeditat a l'avenç i de la qual ara ens parlarà. Moltes gràcies. Doncs bé, bona tarda, gràcies president, Maria Àngela, directora de la càtedra, el Sam, la Susana, i els músics, la família Anglada que ens acompanya amb una fidelitat que m'encanta, com elles saben. Molt contenta també de sumar-me en aquesta riuada de divulgadors de l'obra de Maria Àngels Anglada, encara que sigui potser l'última d'arribar en aquesta família i no sigui filòloga sinó editora, però estic molt contenta de sumar-m'hi. L'altra cosa que us volia dir és que per l'avenç, per en Josep Maria Muñoz i per mi, que en som els editors, és un any molt, molt especial, és l'any que celebrem els 40 anys de la revista i els 10 anys que fa que editem llibres. I per tant, cada un dels nostres llibres és important, però potser els d'enguany els hi tenim un carinyo especial perquè s'escau en aquest aniversari. No? I de fet, també, Sandàlies d'escuma és una certa novetat dins el nostre catàleg, que ja té 75 títols, però és una certa novetat en el sentit que no hem publicat novel·les històriques en el sentit que s'acostuma a donar el nom de novel·la històrica. No? Fins i tot a vegades n'hem mal parlat de la novel·la històrica, fonamentalment perquè era poca novel·la i poc històrica. I amb Sandàlies d'escuma el que passa és que és una grandíssima novel·la i és una grandíssima novel·la històrica. Per tant, des d'aquest moment ja reivindico per l'avenç també el gènere de novel·la històrica. No? Els nostres llibres se situen precisament amb el que dèiem ara, de llengua, compromís i memòria, per tant, hi encaixava perfectament, però fins ara més aviat havíem publicat clàssics europeus o nord-americans en el sentit d'aquesta literatura fronterera amb la memòria que dona més informació sobre la història que alguns assajos o que els dona d'una altra manera amb la qual s'arriba a un públic molt més ampli i per això ens interessa. Sense micro? No, amb micro. Amb una novel·la molt particular, escrita des del punt de vista de la història, però com si fos un poema èpic. No? Això ho hem parlat moltes vegades. Per les vicissituds de la protagonista, però també pel recorregut que fa, jo crec, a través de la seva pròpia història, amb les descobertes que fa, no? Les descobertes del seu entorn, les descobertes d'ella mateixa, les descobertes de la seva cultura, del seu moment vital. I per nosaltres aquesta trajectòria és particularment interessant. I també perquè, precisament per la trajectòria de la mateixa autora, no? que amb les seves obres, i cada vegada veig més obra i protagonista i escriptora i autora en un mateix paquet que em fascina, com ara dèiem, no? En els Quaderns d'Aram, en el Biblí d'Auschwitz, fins i tot també en Artemisia. No? I l'últim element d'interès particular que us volia destacar és precisament que sigui una autora amb una protagonista femenina. No? La Maria Àngela em parlava d'aquest llibre que just teníem a la mà el dia que el presentàvem a Figueres
I sumar a Maria Àngels Anglada, Virginia Woolf o Catherine Mansfield o Patricia Highsmith al nostre catàleg, doncs és un motiu de satisfacció, igual que el d'Irene Nemirovsky, no? I és la primera dona catalana que se suma en aquest catàleg en aquest sentit. I pel que fa a la novel·la en si, a banda de que el protagonisme de Glauca com a dona és una dona extraordinària, ja sé que no dic gaire res amb això i potser vosaltres o molts de vosaltres ja heu llegit la novel·la i no cal que us ho expliqui, però la força d'aquest personatge femení t'atrapa des del primer moment. Jo mateixa, que no era lectora de novel·les històriques, com us he confessat fa un moment, en aquest moment sí que des de la pàgina 1 em va atrapar, no? I vaig veure ahir algunes combinacions particulars o singulars d'aquest personatge que crec que és el que el fa especialment atractiu, perquè de bones novel·les, certament, i afortunadament, doncs n'hi ha moltes, no? Però aquesta ambientació en la Grècia clàssica és, evidentment, una molt atractiu i com heu vist, doncs també l'hem volgut donar aquesta dimensió musical a l'acte perquè la música i perquè les arts són molt importants en el llibre. Però hi he vist unes quatre combinacions que us volia citar particulars en aquest personatge. Són combinacions que poden semblar contraposades, però que en la ploma de Maria Àngels Anglada, sintetitzades en Glauca, fan que siguin combinacions singulars. Per exemple, la seva fortalesa i la seva maleabilitat, no? Glauca és una persona molt forta, però al mateix temps toca molt de poesia a terra i té una sensibilitat extraordinària. Això em sembla que no és evident i que és destacable en la seva personalitat i, per tant, en l'escriptura. El seu compromís, ho dèiem fa un moment, no? El seu compromís social i polític amb el qual es troba i que accepta, però sense oblidar el seu compromís familiar i artístic, no? Això pot ser també contraposat en algunes personatges i en el seu cas, doncs em sembla que són tots dos notables. Les arrels culturals i l'acceptació del present, no? És hereva de la seva història, de la tradició familiar, dels coneixements que hereta, de la passió pel seu oncle i com li fa al costat, però al mateix temps accepta el present amb totes les circumstàncies que se li van presentant, no? I això em sembla que tampoc és evident i tampoc és fàcil. I per últim, jo també em vaig quedar amb aquesta frase del Jaume Cabré, de la poeta que escrivia novel·les, perquè em sembla que l'habilitat narrativa d'aquesta novel·la, que tampoc és excessivament extensa, però és d'aquelles que ni li sobra ni li falta res, pel meu gust, la seva habilitat narrativa combinada amb els coneixements hel·lènics que demostra, allò de que es documenta fins al final, o llegia l'altre dia en el pròleg d'Artemisia com s'explica que en aquesta edició s'ha corregit una cosa que ella va detectar que no estava bé, aquesta pulcritud i aquest rigor històric que demostra l'escriure combinat amb la seva habilitat narrativa fan que, de nou, us pugui dir que us ho he demostrat, que és una novel·la extraordinària. I aquí ho deixo. De fet, ella mateixa deia que era una poeta que escriu novel·les. Sí. Bé, Susana Rafart. Sí, vols dir? Sí. Bé, doncs moltes gràcies. És un plaer estar aquí i comprovar això, que tots els que hem llegit Anglada alguna vegada acabem sent Anglada dependents. Vull dir que ja és com el cafè, que no ho deixem mai, no? A mi m'ha tocat parlar de l'Artemisia, que és una novel·la especialment interessant, que ens permet entendre com llegir Maria Àngels Anglada és retornar a un ordre de coses. És tornar a emplaçar la literatura en el terreny del desvetllament de la consciència històrica i allunyar això que ens fa tan mal avui dia, que és la postveritat. Anglada és, diguem-ne, la vacuna contra això, no? Escriu per comprometre's, per trobar la veritat d'un silenci, per il·luminar foscors, i per dir-ho en paraules de Cesare Pavese, escriu per mostrar que l'humanisme no és una poltrona. Artemisia ve a ser aquesta novel·la frontissa que
que és el cicle del trio de Mitilene entre la viola de Mora i el violí d'Auschwitz, i és la novel·la potser en la que Anglada hi deixa una de les seves escriptures més sensuals i alhora també més tràgiques, perquè aconsegueix que l'experiència vívida de l'art i de la vida en el personatge del violinista Climent Moragues sigui un equilibri perfecte. Aquest protagonista músic va a una gira de concerts i decideix quedar-se unes setmanes més de vacances a l'illa de Lesbos, espera el que tots esperem la primera vegada que anem a Grècia, és a dir, que hi trobarem allà aquell mar blau, aquells temples, les veus d'aquells escriptors, els epitafis ens cauran dels núvols del cel, és a dir, que esperem trobar aquest lloc avellidor, no? el locus amenus. Però, com molt bé també sabem tots els que hem estat a Grècia, el primer moment de Grècia no és agradós. I aquesta sensació d'estrangeria, aquest grau d'estrangeria, és el mateix que tindrà Climent Moragues quan arriba. Perquè, de fet, aquest és el principi d'un camí de saviesa que molt lentament anirà vestint el personatge. Una altra de les coses que és molt característica de Maria Àngels Anglada és la importància de la itinerància en el camí que va del desconeixement a la lucidesa en els personatges. I aquest camí sempre es fa amb una gran lentitud. Jo diria que és la lentitud del pòsit poètic, que fa que també un poema s'escrigui molt lentament, perquè al final valgui per tots els segles, no? L'escriptora va sospesant a la novel·la cada canvi, va creant miniatures líriques que van creant uns espais de silenci, uns espais de veritat, que van articulant cadascuna de les troballes que viurà el personatge a la recerca de la mitificació que té del món grec. Però tot aquest constructe de bellesa absoluta que el personatge espera anirà també caient, com van caient els vels, d'alguns elements dissonants, perquè el que ens ensenya Maria Àngels Anglada és que encara que la nostra obligació és anar a aquesta recerca de la bellesa i de la veritat, el mal sempre és allí. I per tant, què veurà Maria Àngels Anglada? Veurà un vaixell de guerra al port, veurà el sobrevol d'unes tórtores. Això, aquest contrast entre l'amor i la mort, és realment el que representa Grècia. D'aquí que la veu narrativa sigui aquest personatge, el violinista, que és el narrador d'un viatge de perfecció que s'inicia a la recerca, no ho sap encara, d'un secret que descobrirà. Anglada és d'autora d'un verisme a ultrança i utilitza un recurs que han utilitzat grans novel·listes, com per exemple Emily Brontë, Els cims borrascosos, aquesta idea del personatge que està dintre de la novel·la però que és un observador extern als fets pròpiament tràgics i que dona tants bons resultats a la novel·la. Però una altra vegada Anglada actua en aquest sentit com una poeta com ho faria Emily Dickinson, és a dir, vestint ella sola una revisió de tot l'humanisme clàssic per dur-lo al terreny de la consciència històrica del present. De manera que els capvespres, els nesprers, els idilis amorosos, els casaments campestres o la fugissera alegria d'una tarda passada amb un pseudo-romans del personatge, tot això només seran espais que aniran obrint o passant aquests vels de transcendència que finalment trobarem. Perquè no ens enganyem, sí que hem parlat de feminisme, però darrere de l'ànima de Climent Moragues hi ha el transumpte de la sensibilitat de Maria Àngels Anglada, de l'autora, de l'amiga de Teòcrit, com deia la Maria Àngela, i tot això es desvella a través del gust del paisatge, de l'apassionament de la música, per la pintura, per la poesia, per la delicada acceptació en definitiva dels regals de la vida, que és una altra de les coses que hem d'agrair a Maria Àngels Anglada, i és aquest optimisme, no? A pesar de tot el que ens explica. Una escena deliciosa de la novel·la és el moment en què dos homes vells recullen
unes prunes, no? I cauen a terra i hi ha uns nens recollint aquelles prunes, que de cop ens transporta cap a un vers d'un idili de Teòcrit, de les Talísies. Per tant, estem entrant i sortint contínuament de la poesia, també la mateixa sensualitat de l'Electra, del personatge femení. Tot això té un pes que després serà retornat en el llenguatge pictòric i silent de la pintora Artemisia, que evidentment, ja ho diu en la novel·la mateixa, té a veure amb l'Artemisia Gentileschi. Un tema també interessant que ha resolt parcialment Anna Maria Saludes en un article és el concepte de ressò, un concepte en el que caldria aprofundir. Tota l'obra engladiana té ressò i ressò de ressons, en el sentit que qualsevol peça musical remet no únicament a una partitura que pot ser o pot estar interpretada virtuosament, sinó al llegat moral que aquesta partitura representa i que, per tant, no fa neutral la interpretació. Perquè Maria Àngels Anglada és una codificadora de signes i, per tant, cada color de la seva paleta sensitiva o artística remet o ha de remetre a un altre fet. En aquest sentit, també posa deures al lector. Per tant, diríem, la lectura tampoc no és una poltrona. Climent Moragues assajarà una partitura molt significativa, que és el Quartet per a la fi del temps, d'Olivier Messiaen, un dels músics més importants del segle XX, interpreta aquesta partitura perquè aquesta partitura recorda un esdeveniment històric important. Cito un fragment de la novel·la que també recordava en cert sentit Cesare Pavese. Sí, sovint l'esperança és fal·laç, però no pas sempre, vaig pensar, tornant a desar el calaix, els vells diaris, les fotografies, les esqueles. El meu fons d'optimisme es revelava, somogut per les imatges que tot allò m'havia dut al pensament i que no tenia altra manera d'exorcissar que amb el meu recurs, la meva passió, la música. Així ho havia fet Messiaen quan ell mateix tenia la mort a la vora. Vaig obrir el plec de la partitura i cantava per dins, era ja massa tard per al violó, el quator per a la fi del temps. M'acompanyava des de fora un suau brugit que no havia sentit feia dies, una roïna, un començament de pluja. El temps que fins ara havia estat molt generós, perdent l'espai per aquí, per allà, veient pruners, capvespres, amb l'Electra, etc., es converteix ara en un íntim i concentrat ressò d'un cantusseig que també va ser íntim en la composició d'aquesta peça per part de Messiaen, camí del camp de concentració de Görlitz. Per tant, el paral·lelisme entre Messiaen i Anglada en relació al temps i la música i en la conjunció d'aquesta base sinestèsica en la composició de l'obra sembla indiscutible. L'altre element és el quadre. El quadre que es titula L'incendi de la Via Àpia i de la qual ja n'havia parlat en els xiprers tentaculars. El quadre ve a ser el correlat objectiu d'un temps retrospectiu que quedarà sempre fora del camp visual del protagonista narrador i que explica els assassinats per part de la SS dels joves romans a les fosses ardeatines, entre els quals hi havia el fill de la pintora. Per tant, l'obra d'art ve a ser una altra vegada el teixit que respira memòria, que respira història i que és una batalla contra l'oblit, com ho poden fer Procne, com ho pot fer Penèlope o com ho faria qualsevol artesà pintant una ceràmica antiga, una terrissa amb un tema òrfic. Aquí hi hauria el llegat d'Artemisia Gentileschi, que per altra banda, per la seva biografia, pintava temes molt, molt violents. Per tant, ara el cel clar, la mar blava, tots s'esfondren als límits d'una obra d'art, d'un llenguatge més ecfràtic, que reconeix el paisatge ja com a substància. El paisatge grec, per tant, no neix de la indiscutida bellesa d'aquesta realitat quotidiana, sinó de la consciència que hi han aplicat totes aquestes restriccions de l'obra d'art, de l'obra conscient.
Per tant, arribem a una conjunció, no sé com anem de minuts, me'n queden dos o tres, de la història mural i l'experiència emocional que, quan sabem que aquest arbre ja és grec i no és italià. Per tant, ja hem passat d'aquest locus amenus a aquest locus horridus. En aquesta història del xiprer, Maria Àngels Anglada coneix molt bé tres tradicions, són els seus arbres de Vilabertran, això és l'experiència, les raons antropològiques de què significa un arbre, això surt també a tu, Cleanòrides, l'arbre significa el dol de les pageses, però també tot el llegat de la tradició pictòrica que des del romanticisme fins als nostres dies hi ha en la visió del xiprer. Des de Caspar Friedrich fins a Vincent van Gogh, el xiprer és allò torturat a Piet Mondrian, és l'arbre significativament, diguem-ne, i explícitament condensat en pel que fa als elements tràgics. I això és el que també veurem en aquest llibre, en el qual el paisatge natural, com he dit abans, esdevé metamorfosi, com seria també en el procés de Kafka. Per tant, passen a ser contingut, gràcies a això copsem una violència que s'ha explicat des del pacifisme, també, i això és important, i hem conegut un llenguatge de correspondències que com a lectors també ens fa molt més savis. Bé, doncs ja per acabar, diríem que Artemisia, com aquestes obres pictòriques esmentades, ve a ser una mena de litúrgia de l'accés al coneixement que fusiona les etapes de l'elogi del paisatge de Teòcrit amb l'espiritualisme d'Olivier Messiaen, en el que també cercava, recordem-ho, els sons dels ocells de la natura. Pintura, música, vocalisme líric intervenen sincrèticament en aquesta elaboració i finalment és la poesia la que desvella amb rotunditat tota la veritat quan es diu Sandro è morto morto, com es diu a l'Eneida de Virgili. Novament, ressonàncies, ecos i intertextualitat, de forma fragmentada, la itinerància de Climent Moragues recompon una silenciosa música ininterrompuda en el declivi dels temps. Artemisia representa, per tant, per tots nosaltres, el just equilibri entre el que és la novel·la lírica i la novel·la civil. Moltes gràcies. Sí, pobre. Això. Molt bona tarda. M'heu posat el llistó ben alt, amb el qual mirarem d'estirar el coll i arribar-hi. Primer de tot, voldria agrair a la Maria Àngela, que va voler que jo fos aquí, i evidentment agrair a la càtedra, Maria Àngels Anglada i Carles Fages de Climent, tot el que fan, juntament amb la Universitat de Girona, per la conservació i la promoció del patrimoni. I a la Universitat de Girona, que està al darrere, i la complicitat explícita de l'Institut d'Estudis Catalans. No és poca cosa, sobretot en els moments actuals. Després volia felicitar efusivament els dos editors que han volgut incorporar Maria Àngels Anglada al seu catàleg. És una autora que honora qualsevol catàleg on va a caure. I m'agrada molt el fet que un és un editorial de Figueres i l'altre és un editorial de Barcelona amb, diguem-ne, àmbit territorial. I em sembla que representa una mica les dues cares de la Maria Àngels. I volia felicitar en el fons a les persones que mouen aquesta maquinària, que és la seva família. La seva família que creu en l'excel·lència de l'obra, diguem-ne, de la germana, de la mare, etc., i que fan mans i mànigues perquè ella sigui present en el panorama. I moltes vegades hi ha hereus que se'n desentenen o els és igual
La família Anglada no els és igual el que li passa a la Maria Àngels. I aleshores donen aquesta primera empenta i tenen la saviesa i la intel·ligència de buscar els interlocutors que calen per fer les coses. En lloc d'anar de sobrades, que ens ho sabem tot, saben escoltar, saben consultar, saben buscar. I Maria Àngels doncs, va desaparèixer malauradament el 1999, i fixa't, estem al 2017, i està vivíssima, i està presentíssima. I total, em toca parlar d'aquest tema, que és actualitat i vigència de Maria Àngels Anglada. Jo, per mi, aquesta mena d'afirmació o pregunta, com sempre fa la Maria Àngela, sempre hi ha una trampa aquí al mig, no, és un tema, però al fons és un interrogatori. Tu què creus? Jo crec que té dues respostes. Una resposta general. És actual i vigent Maria Àngels Anglada? Evidentment. La resposta és un sí categòric i rotund. Per què? Perquè l'obra de Maria Àngels Anglada encarna valors humans, intel·lectuals i artístics d'excel·lència i això, aquests valors són permanents, no són valors que s'eclipsin. Ella, diguem-ne, és un model d'ambició literària. Ella era molt discreta. Sempre dic que una cosa era la Maria Àngels i l'altra cosa era la senyora Anglada, que era la que es presentava en públic, que anava amb una modèstia i una discreció. Quan llegiu l'obra, i ni la Maria Àngels ni la senyora Anglada hi és, et trobes amb una autora ambiciosa que té ganes de fer bé la seva feina i mai ens va procurar cap bala o cap baula fluixa en la cadena de la seva obra. I això es nota, aquesta ambició a tots els nivells, aquest rigor que fa que la seva obra traspassi la frontera de l'eventualitat de la seva època. És una senyora, diguem-ne, que escrivia des d'un present amb una obra encarada de cara a un futur. I en aquest sentit, jo sempre penso que aquest tipus d'autor és el que jo anomeno un clàssic modern, que és del seu temps i apunta més enllà del seu temps. I ella, que tenia una formació de les més bones que es pot tenir, que és la formació clàssica de grecs i llatins, que ho van inventar tot, va fer que ella sempre, ja de sortida, tingués el llistó molt alt perquè ella competia amb el fons, amb els grans de tota la vida. I ja han sortit alguns noms, que si Teòcrit, que si Virgili, que si Homer, que si Dante. Poca broma. Voler jugar en aquesta lliga que ella va voler jugar. I sempre va posar el llistó alt a nivell de contingut i a nivell de forma. I sempre va treballar per revelar qüestions essencials de la condició humana, tal com deia Eliot, els quatre quartets, ara i sempre. És a dir, ara, el moment que ella va viure, i sempre en el sentit de projectar cap al futur, basat en un passat que ella coneixia molt bé. Per tant, ens parla de les qüestions essencials més enllà del temps, com es manifesten en el món modern. I això, per mi, fa que tingui aquesta vigència i aquesta actualitat inqüestionable. La segona resposta és més puntual i em refereixo al moment que vivim ara mateix, que s'ha produït un fenomen agredolç, que és la caiguda estrepitosa de l'estètica postmoderna, i estem en un moment d'un final d'un cicle, una etapa, un període estètic, i no sabem exactament què ve a continuació, amb el qual estem una mica perduts. I en aquesta mena de boira que tenim al voltant, que no ens deixa veure exactament cap a on encaminem els passos, una obra com la de Maria Àngels Anglada és un far que ens orienta i un far, diguem-ne, que es posiciona contra el relativisme, la falta d'absoluts i de valors, diguem-ne, que va significar la postmodernitat en el seu moment.
Això en què es concreta? Es concreta en una combinació perfecta, absolutament perfecta, de tradició i modernitat, on ella no és un anacronisme del passat, que és una esclava de la tradició, ni és una ultramoderna que dona l'esquena, diguem-ne, a la tradició, sinó que combina perfectament tradició i modernitat. I crec que això és un valor a recuperar i un valor de futur. Fa un ús creatiu de la pròpia tradició. No és submisa en aquest sentit. I aleshores ella, tots els gèneres que va conrear, la poesia, el conte, la narració llarga, la novel·la, l'assaig, la traducció, tot el que va tocar, va marcar un abans i un després. Coneixia molt bé la tradició de cada gènere, però feia l'adaptació al seu món i a la seva veu. Això, per exemple, es veu perfectament si agafeu Les germanes de Safo, de 1983, que és una joia del món de la traducció de literatura. Allà hi ha tradició, però també des d'una visió completament moderna de presentar-te les germanes de Safo. I veus perfectament en el títol la modernitat de les germanes i la tradició de Safo. I això ho va fer tota la vida. Tota la vida, en tot el que s'ha dit, diguem-ne, de les dues novel·les reeditades, hi ha això. Després és una autora que t'ensenya que es pot fer modernitat sense trencar amb la gran tradició. És a dir, les avantguardes ens van explicar que només hi havia una manera de ser modern, que era trencador. Havies de produir una ruptura. La Maria Àngels Anglada t'explica que no. I en aquest sentit es posiciona en el camp al costat d'un James Joyce o d'una Virginia Woolf o d'un Robert Musil que volien la continuïtat de la tradició adequada a les contingències i exigències de la modernitat. Una altra qüestió que la fa, diguem-ne, completament vigent i actual és la seva voluntat constant de concentració i síntesi. És a dir, les seves obres són breus, totes. Els contes, les novel·les, els poemes. És la dona de la brevetat. Però la brevetat no vol dir, de cap de les maneres, la falta de significació. I aleshores, en aquest sentit, és una mena de post-minimalista en què ella el que fa és donar-te més amb menys. I fa molts anys que la llegeixo i cada vegada que torno a les obres resulta que descobreixo una coseta més que ella havia posat en allà. Perquè jo he llegit més, crec que en sé una mica més i li veig una mica més l'art de la cuina que hi ha darrere de les seves obres. I això és, jo crec, un valor de present i clarament de futur, aquesta concentració, aquesta síntesi. Una altra cosa, reivindica ella constantment la realitat física, la realitat plàstica del món, que nosaltres jo crec que hem tendit a obviar-la, a no veure-la. I la Maria Àngels, diguem-ne, la reivindica i també crec que és un valor de futur. Reivindica el pas del temps en el seu sentit més complet, que va en contra absolutament del cronotop que s'ha instal·lat a la nostra cultura, que el passat no serveix de res, és una motxilla que hem de llançar a la primera riera que passem, i el futur és tan incert que no cal pensar-hi i viu el present. La Maria Àngels, de cap de les maneres. El seu món és un món del present que incorpora el passat i es projecta de cara al futur. Ens dona un sentit més complet del temps i la vida humana s'ha de viure des de la completesa del temps. Després, en un món com el nostre, ho veiem cada dia només escoltant les notícies, hem arribat a un punt gairebé del col·lapse del sistema de govern i el sistema financer del planeta. I hem arribat a una conclusió entre tots els que tenim dos dits de front, que és es necessita un rearmament de tipus ètic i social.
i que no podem continuar, que tot s'hi val, que és igual, etc. La Maria Àngels això ho tenia claríssim. Ho tenia claríssim que els valors i el compromís és part, diguem-ne, de la seva obra i part del seu ADN. I voldria remarcar una cosa molt important a la seva obra, que és que mai, mai cau en la demagògia, cau en la politiqueria barata. Mai. Perquè ella sabia, abans que cap altra cosa, que feia art. Feia art. I aleshores el compromís és part de l'art, és part del món de la cultura i de la bellesa. És un dels elements naturals i no un afegit que posem perquè tenim una mica de consciència social. I ella això ho tenia absolutament claríssim. I fixeu-vos com separava la seva obra en dues parcel·les. La part creativa, que va pel seu cantó i que té el compromís en el seu ADN, i després va, per una altra banda, el periodisme. I en el periodisme sí que expressava de manera clara, programàtica, ideològica, les coses que ella veia malament a la societat i que calia corregir. I en aquest sentit seguia perfectament l'exemple que havia marcat Thomas Mann, que una cosa és, diguem-ne, la ideologia i l'altra cosa és l'obra artística. Després, ella és una dona que sempre defensa la cultura i la bellesa i l'art des de les seves obres. Ho celebra constantment. I per ella no és l'art, la cultura, la bellesa un element una mica afegit, un entreteniment, el lleure, per anar omplint les hores de la vida humana. No, és un element essencial de cada vida humana. I penso que això també de cara al futur i de, diguem-ne, reformulació dels paràmetres de la cultura, realment aquesta idea és una idea que s'ha de tenir en compte. Després, és una dona exigent a nivell intel·lectual i és una dona que creia que la literatura era una eina cognitiva i una eina de coneixement. Coneixement d'un mateix, coneixement de l'entorn, coneixement del món. I això ho tenia absolutament claríssim. I que és una eina de coneixement per l'artista i també és una eina de coneixement per el lector, perquè la Maria Àngels en la seva modernitat creia que jo, la meva feina no és instal·lar-te l'obra com feia Charles Dickens, que fa de molt bon escoltar i ell va conduint i tu vas sentint com l'avi t'explica un conte. Per la Maria Àngels, no, no, aquí som per pencar, jo ja he pencat, ara toca tu. I aleshores el lector queda concernit, queda interpel·lat i ha de treballar els textos perquè acabin de rendir tot el que tenen a dins. I això jo trobo que també és un element molt de futur, sobretot quan veiem els resultats tristíssims d'un Sant Jordi on de 5 llibres, diguem-ne, 4 dels més venuts del dia són merament escriptura d'entreteniment que estan ben lluny del que és, diguem-ne, el que nosaltres entenem per literatura. Ella apostava per la literatura i apostava per la literatura com a experiència sapiencial per l'artista, ella aprenia amb cada obra, i per experiència sapiencial del lector, que l'ajuda a créixer, l'ajuda a construir la seva pròpia identitat. I acabo amb una altra qüestió, que em sembla que tampoc és poca cosa, que és, diguem-ne, el feminisme de Maria Àngels Anglada. El seu feminisme és un feminisme clarament de futur. Miraré d'explicar-me. Quan va néixer el feminisme literari als anys 60, al món anglosaxó, ja hi havia hagut indicis, ja feia segles, però comença a esclatar un moviment als Estats Units als anys 60, la primera fase del trajecte era el que anomenaven la discriminació positiva, és a dir, separar les obres de les dones de la resta d'obres per poder-les examinar millor.
Després hi havia d'haver una segona fase, que era la de la introducció de les obres una altra vegada dins del seu àmbit natural de la tradició. I després una tercera fase, que era la naturalització de les relacions entre totes les obres. Jo crec que Maria Àngels Anglada, el seu feminisme és un feminisme de facto, és a dir, completament assumit, que parteix de la idea de la tercera i última fase del que era el projecte, diguem-ne, del feminisme literari. És a dir, jo escric, evidentment, des del punt de vista de la consciència d'una dona. Què volen? Que escrigui des de la consciència d'una girafa? És que no m'és propi. No em toca assumir cap altre paper que el que jo sóc, punt, i escric des d'aquí. I a més, escric des d'aquí sense cap sentit ni de subalterna ni de secundària respecte a ningú. Jo faig el que puc i el millor que jo sé. I em sembla que aquest és un valor, diguem-ne, de futur. I veig, diguem-ne, que hi ha moltes noies joves, diguem-ne, que no volen sentir ni parlar de segons què. Que jo sóc jo i escric com escric i punt. I s'ha acabat. Amb aquesta naturalitat. I em sembla que la Maria Àngels també això ho tenia integrat i assimilat quan salta a la palestra literària des de la maduresa. Felicitats a tothom. Compreu 2 exemplars de cada llibre, un per quedar i un per regalar, i visca Maria Àngels Anglada fins a sempre. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Maria Àngela, Susana, Núria, Sam. Moltes gràcies a la família, a vostès, per ser aquí i aguantar aquest temps rúfol. I donarem pas ara a la interpretació de Cristos Barbes i Anna Pont. Hola, bona tarda a tothom. Disculpeu, però no puc fer tota la presentació en català. El último tema que vamos a tocar es un tema con los mismos instrumentos. De hecho, el instrumento que toca Anna Pont se llama Yali Tambur. Son instrumentos que son como compartidos entre Grecia y Turquía. Y esta también es una dimensión que nos importa mucho. Yo soy de Grecia, pero también Laura y Anna van como viajando en Grecia, aprendiendo allí y aquí. El hecho de compartir estas músicas, pero también hemos dicho que los primeros temas eran muy antiguos. Ahora vamos a tocar una nueva composición de Ross Dale, que es un músico y maestro de esta música, que en su enseñanza dice esto, que es muy importante como la parte de la creación, ¿no? De la, bueno, moderna o actual, ¿no? Entonces vamos a tocar un tema que se llama Epistrofí, regreso. El regreso, que es un tema que ha compuesto Ross cuando su padre se fue. Muchas gracias por la invitación a tocar y buena tarde.